Moltes gràcies, senyor alcalde. La proposta ve perquè la regidoria de normalització lingüística té com un dels seus objectius prioritaris la promoció i ús del valencià en tots els àmbits de l'ús de la llengua. Com que la nostra és una llengua minoritària i a la vegada minoritzada, considerem que és importantíssim buscar socis que tinguen els mateixos objectius que nosaltres per tal d'aconseguir d'una manera més ràpida aquests objectius, més profunda i sobretot l'estar tots els ajuntaments junts fa que siga, si se fa alguna iniciativa, molt més econòmica. Aquestes són les raons, penso, importants que ens aconsellen participar en una xarxa que té com a finalitat intensificar l'estudi, la promoció i la defensa de la nostra llengua i fomentar la seva projecció exterior i dels diferents àmbits culturals que s'expressen. Molt important saber també què és tot el que és l'àmbit cultural al voltant de la llengua. També vetla pel compliment de la legislació sobre la llengua en col·laboració amb altres organismes i organitzacions públiques i privades. Estem parlant de la xarxa de ciutats valencianes. És, com el seu nom indica, una associació de municipis del País Valencià que es va constituir a Morella el 18 de novembre del 2008, quan era alcalde l'actual president de la Generalitat Valenciana, Ximo Puig, i el nucli principal d'aquesta xarxa, que naix, com diem, a Morella, a més d'esta ciutat, estan Sueca, Gandia i Vinaròs, i a poc s'han anat afegint altres municipis valencians, com ara Alcoi, Xàbia, Picassent, Godella, Burjassot, Benicàssim, Onda, Alcúdia. Ara en formen part vora 40 localitats del País Valencià i els estatuts constitutius d'aquesta xarxa preveuen que se puguen incorporar tots els ajuntaments valencians que ho desitgen. Així mateix, m'agradaria dir que un dels objectius més importants, que també és un objectiu de la xarxa, és facilitar la promoció, formació i projecció dels joves valencians. En aquest sentit, apuntar que la via oberta per l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, la VL, amb la firma d'un conveni amb l'Institut Llull, que forma part de la Fundació Ramon Llull, per a finançar lectorats de llengua i cultura en diverses universitats europees. Per això jo crec que aquesta adhesió a la xarxa esmentada no implica cap quota econòmica, permet, això sí, aprofitar una xarxa institucional de promoció cultural i dels nostres joves per a la realització d'iniciatives consensuades en l'àmbit cultural. Per tant, jo penso que per totes les raons que hem exposat, considerem com a regidor de normalització lingüística que seria molt profitós per a l'Ajuntament de Vila-real estar adherit, com tots aquests ajuntaments que he citat abans, a aquesta xarxa de ciutats valencianes Ramon Llull. Moltes gràcies.